Triem això. Bé, bon dia. Estic una mica nerviosa, però ja fa part d'això, de mi. Què és per tu la música, em van preguntar. Havia de parlar sobre això. Per mi la música és com la vida, perquè la música viu arreu i fa part des de la meva vida des de sempre. A la casa de la meva infantesa hi havia un piano. La mama havia estudiat la carrera al Liceu i un dels records més antics que tinc d'ella són els seus cabells color d'aram entre els caps de la gent a l'església d'Horta quan tocava l'harmònium els dies de festa. A casa els avis paterns, la iaia Carme, també tocava el piano i em va explicar que quan festejava l'avi Pere li passava les pàgines de la partitura. Són unes èpoques una mica diferents. Els pares cantaven a l'Orfeó Laudate amb el mestre Colomer. Al teatre que fèiem els Lluïsos d'Horta la música hi era sempre present. I el dia de Nadal, després de dinar, cantàvem Nadales asseguts a l'escala al costat de l'estufa de llenya. Escoltàvem a casa amb els meus germans, quan érem molt petits, a Harry Belafonte, a ranxeres amb Miguel Aceves Mejía i cantàvem les nostres cançons, les d'aquí, les populars, com el cant de la senyera que ens va ensenyar el pare. A l'escola cantava música gregoriana, el cor petit. La llegíem pujant i baixant les notes, perquè no ens ensenyaven la solfa, per seguir aquelles notes quadrades que sempre em sorprenien. Cantàvem posant la veu al cap i recordo que em feia una sensació estranya com de mareig. D'adolescent vaig cantar en una coral de noies, naturalment de contralt, perquè sempre he tingut aquesta veu de baríton baix, com em va dir un dia en Lluís Llach, que va telefonar a casa. Quan era molt jove vaig ser la veguera de l'Estol Grau de Liost. Entre els llobatons hi havia en Ricard, en Carles i Antoni Gili. El seu fantàstic pare tocava ja la trompeta, la seva vida era el jazz i va fundar la Locomotora Negra, que aquesta fantàstica orquestra que tant ens ha fet ballar amb el seu ritme. Vaig treballar al taller d'en Jordi Aguadé, el ceramista, que fa pocs dies que també ens ha deixat, l'època en què començava la nova cançó, amb la Maria del Mar Bonet com a companya de taula. En Jordi organitzava concerts als vespres i la música omplia el taller entre el so dels torns i dels forns que escalfaven el fred de l'hivern. Aquella època de joventut va estar marcada per la nova cançó, per les cançons dels cantautors i de grans músics d'avantguàrdia que feien músiques revolucionàries als meus ulls. A Celeste, la Cova del Drac, van ser llocs molt importants on anàvem a escoltar música i a viure-la. Una època de cançons inoblidables que formaven part de la nostra vida de música i de combat. També Paco Ibáñez, Miguel Labordeta, cançó francesa, italiana. La música ho omplia tot. Amb el grup d'estudis teatrals d'Horta dirigits pel Pep Montanyès vaig cantar cançons d'en Jaume Arnella i d'en Josep Maria Arrizabalaga, sobretot. En les obres que representàvem amb textos de Maria Aurèlia Capmany, Pep Ordeix o Jaume Vidal Alcover, que feien especialment per a nosaltres. Vam viatjar fent bolos per Espanya i fins i tot he cantat al Romea, al Teatre Espanyol o a la Zarzuela de Madrid. Allà hi vam presentar la Fira de la Mort l'any 70 del Jaume Vidal Alcover i ens van esbroncar tota l'estona perquè érem catalans. I just van callar quan jo cantava, tota sola a l'escenari, una cançó. No sé si els vaig fer llàstima o era que necessitaven descansar. Respeto para los actores, va cridar l'actor Fernando Fernán Gómez alçant-se i encarant-se al públic. Havíem de fer 2 funcions, però vam marxar aquell mateix dia cap a Valladolid després de decidir que amb una bronca ja en teníem prou. L'any 88 vaig viure uns mesos a casa de la Maria del Mar Bonet, dormia al Colomar i assistia als assajos que feia amb els seus grans músics. Tot un privilegi. M'agrada especialment, i ella ho sap, quan deixa anar la veu tal com raja. Quan vaig marxar del meu barri d'Horta per viure amb en Jaume Escala, la música va omplir casa nostra i la vaig viure d'una manera nova per mi. La de la música quan neix, en el moment de ser creada. Per mi era i segueix sent fascinant veure com una cançó es va creant, com el so d'una guitarra pot omplir una casa sencera. Passa el mateix quan dibuixo o pinto en directe,
que es crea una espècie de màgia entre qui crea i qui n'és l'espectador. Per casa hi va passar tothom, des de l'Ovidi, amb tota la colla de cantautors, Maria Cinta, Amèric, tots me'n deixaria perquè va passar-hi tothom, no cal que els anunciï a tots. I després també va venir la banda de swing Happy End, amb qui en Jaume havia col·laborat a Londres. I també el Carles Casas va venir i ens va tocar un dia una peça que acabava de crear. Veus magnífiques com les del Ton Rulló i el Miquel Àngel Tena van acompanyar els meus dibuixos quan els sentia cantar tot assajant amb la Rural a l'habitació del costat del meu estudi. Vaig assistir a la inauguració de Tradicionarius amb en Jordi Fàbregas al capdavant, que aquest any ens ha deixat, però que segueix, la seva ànima segueix bategant en la música que hi sona. La música popular i tradicional em fascina, em desperta alguna cosa molt profunda, quan sento les veus estripades cantar a capella, com a la nova companyia de canto popolare, cançons com l'Avanti Popolo o les músiques de les illes o el crit del flamenc, Àngels Balsa cantant música popular grega. Me'n recordo aquí és una anècdota que fa riure. A casa l'Avanti Popolo sonava molt i la meva filla, Maria, la gran, que tenia 4 anys, va agafar una pulmonia i quan la venien a punxar em deia «Mare, posa l'Avanti Popolo, que així no ploraré». Després, quan vaig a Ciutadella de Menorca, si coincideix en festes, m'apunto a cantar amb els Frufru, que canten les seves cançons populars amb veus sense polir. És fantàstic. I aquí poso també la rumba catalana, amb un paret que vaig tenir el goig que vingués a una exposició meva. La veu d'aquest gran artista cantant, al mig amic, és una preciositat. És curiós, i això ho puc constatar amb moltes, ho podem, suposo, constatar amb moltes persones, com l'idioma configura una veu. Ell, per exemple, quan cantava en català, té una veu càlida i després quan canta en castellà és totalment diferent. I això passa amb molts artistes. Hi ha la música que et convida a ballar, música que et convida a cantar, música que et dona pau i música que no saps per què t'arriba tan profundament que sembla que soni amb la teva pròpia nota. La meva deu vibrar en el primer solo del concert de violí de Beethoven, interpretat per Isaac Stern. En la música i la veu de Bob Dylan, especialment en la banda de la pel·lícula Pat Garrett i Billy the Kid, i amb la veu de Maria Callas. La música m'acompanya mentre dibuixo. Cada llibre té una música diferent i no serveix per una altra. I cada peça d'escultura també. Quan pinto és diferent. Sovint la música que necessito és la del silenci. Sovint, però, Bach m'acompanya amb el cello i la respiració de Pau Casals. El 2008 vaig visitar Benín. Allà la música tenia el so tribal que et sacseja. Els divendres a la tarda començaven a sonar els tambors i no paraven fins diumenge a la nit. Als enterraments la música obria les comitives i tothom cantava i es movia a ritme. Àfrica es porta al cor quan hi vas. He fet cobertes, interiors de discos, contes de Serrat, dies de carretera del Sopa, Bon viatge fàcil a Cadernera amb el Maria del Mar, Llegendes de Catalunya amb música de Ros Marbà, l'any 75, amb veus de Marina Rossell i Guillermina Mota i la Coral Sant Jordi. El 2005 vaig posar imatges a nanes contemporànies, Canciones de ternura en los tiempos del rencor, amb guitarra de Toti Soler. També l'Orga de Gats de la Trinca, amb cançons populars, ja fa 50 anys que vaig fer la coberta. I ara acaba de sortir en format de llibre-disc, editat per Satèl·lite K, amb noves il·lustracions on tots els personatges són gats. Val a dir que m'ho he passat pipa fent el gat Napoleó o el Paleta fent paret i fumant un cigarro ja amb tot el fum. A veure... Jo he parlat de la meva trajectòria amb la música, però no puc obviar la música que es fa ara, la gran quantitat de veus noves, boníssimes, amb una qualitat extraordinària, la quantitat de grups de música que omplen també teatres i espais,
I crec que Catalunya té un potencial brutal amb la música, com amb totes les arts. I per això mateix, demanaria al govern que comença ara el 2% per la cultura i també que facin la famosa llei del mecenatge, perquè sortiríem tots guanyant. Fa 2 anys, quan en Gerard va venir a l'estudi a proposar-me fer el trofeu dels Premis Alícia, em vaig sentir molt feliç i honorada en pensar que el que fes acompanyaria artistes de disciplines diverses, persones que, com jo, fan del seu art una manera de viure. Ha estat per mi un regal al crear aquesta petita Alícia, que porta el nom en reconeixement a la gran artista Alicia de la Rocha. La meva Alícia, la vostra, tanca els ulls feliç de sentir la música dins seu, perquè la música transporta com cap altre art, cap altra expressió artística. Aquesta emoció és el que vaig voler expressar en aquest rostre d'aquesta nena, la intensa felicitat que es vol sentir quan la música t'envaeix profundament. Gràcies. L'Alícia i jo, amb el nom, em va connectar molt a l'Alícia del Carro, del Lewis Carroll, que és l'Alícia a l'altra banda del mirall. En realitat, la música també és una mica això, no? Passar a una altra dimensió. I primer vaig fer tot un projecte que era amb un ferro, amb el cap que passava estava mig en una banda i mig a l'altra, però després vaig pensar que era massa complicat, que com més senzilles les coses més valor tenen en el sentit de la síntesi, i aleshores vaig pensar que havia de fer aquest personatge que és música, és un femení per mi, que està sentint l'emoció de la música o potser creant-la dins del seu cap, no? O sigui, és una mica aquesta amb els ulls tancats i un somriure de joia o que sigui d'estar bé.